Quan es parla del sistema de pensions i quan ara, i des de fa temps, s'obri periòdicament el debat sobre el sistema de pensions, es vol plantejar com un problema tècnic i dir que és un problema purament de números, és un problema purament tècnic i que no és en absolut un problema polític. Vaig a contar-vos una anècdota molt recent. Fa 2 setmanes exactament, la Facultat d'Economia de la Universitat de València va organitzar suposadament un debat sobre la reforma de les pensions. Dic suposadament perquè només va convidar a participar els 2 professors de la facultat que han participat en l'informe encomanat pel govern. Quan després en el debat alguna de les persones, també professora de la Universitat de València, que han signat el document que avui presentem, va intervindre i va plantejar crítiques i alternatives al que s'acabava d'exposar, la desqualificació va ser immediata. És a dir, això que tu fas és política, nosaltres només fem una exposició tècnica. I aquesta és la primera qüestió que vull remarcar i, a més, amb la que hauríem d'eixir al carrer i afrontar aquests debats amb qui siga. És a dir, no és un problema tècnic i, sobretot, no és un problema comptable, que és com habitualment es vol presentar. Utilitzant les paraules de Julio Pérez Díaz, textualment, la mera comptabilitat d'ingressos i despeses del sistema de seguretat social és insuficient per a donar solucions a un problema que és essencialment polític. I el problema és quin nivell de benestar volem per a les persones que han finalitzat la seva vida laboral. Per tant, jo crec que aquesta és la primera qüestió bàsica, que canviem les preguntes. Que canviem les preguntes perquè si no canviem les preguntes les cartes estan marcades i les respostes són immediates. I és precisament al que volia dedicar els minuts que venen ara, a intentar desmuntar alguns d'aquests tòpics, d'aquestes preguntes en les quals es volen tancar, des del meu punt de vista, en un camí sense molta eixida, perquè només es pretén justificar amb arguments suposadament tècnics, es volen justificar posicions que són clarament ideològiques i més clarament interessos. Jo no vaig entrar en aquest nivell d'anàlisi concret, que també s'ha fet, perquè no crec que siga tant una crítica a les persones, però no està de més recordar quina és la filiació professional, financera, empresarial de molts dels informes que des de fa molt de temps estan anunciant-nos la inviabilitat del sistema públic de pensions i quina és la filiació de bona part d'aquests experts que ara han avalat aquest informe que ha utilitzat el govern, per exemple, per a tindre ja en marxa un projecte de llei que introduís els 2 elements, diguem-ne, més demoledors d'aquesta proposta i dels quals parlarem després. Per tant, no estem parlant únicament de posicions ideològiques, sinó més enllà estem parlant de posicions que clarament defensen interessos. Deia ara la presentació i després suposo que en tornarem, evidentment n'hi ha un pastís molt important, financer, del qual, en bona mesura, per ara, només s'estem apropiant col·lectivament a través de les pensions públiques i, evidentment, és molt atractiu per a altres interessos del sistema financer. Per tant, com vos deia, cal desmuntar aquests tòpics que, baix la pretensió de tecnicismes, pretenen justificar el que en definitiva són retallades del sistema de pensions públiques. I no és una qüestió teòrica, no és una qüestió teòrica. El document en el qual l'any passat, el 2012, el govern espanyol presenta a la Comissió Europea el que s'anomena el programa d'estabilitat, és a dir, el document en el que demostrem que estem complint els deures que imposa la Unió Europea, en concret mostra clarament que si es reformen les pensions s'estaríem, entre cometes, estalviant uns 3 punts de PIB.
3 punts de PIB són 30.000 milions d'euros. Per tant, no és una qüestió retòrica de si es vol o no es vol retallar les pensions públiques, que en el propi document dels experts apareix, sinó que està negre sobre blanc i en números molt clarets amb el document que s'envia a Brussel·les. Si les pensions continuen com estan, gastarem el 16% del PIB, si les reformem en gastarem el 13%, i aquests 3 punts són aproximadament 30.000 milions d'euros. I, per cert, no està malament recordar que aquests arguments suposadament tècnics i que anuncien la catàstrofe i la fallida i la inviabilitat del sistema de pensions, a banda de desemmascarar que tenen una finalitat política i tenen una finalitat d'interessos econòmics, també no està malament recordar que són poc creïbles. Són poc creïbles perquè ja s'han enganyat algunes vegades. Aquí mateixa, per pura curiositat, he recuperat un estudi publicat per la Caixa de Pensions i coordinat per Juan Antonio Erce, i dic el nom perquè probablement el llegirem qualsevol dia tornant a anunciar la inviabilitat del sistema de pensions, un document de l'any 96, ja anunciava que en l'any 2000 el sistema públic de pensions entraria en dèficit i, a més, tindria un augment brusc, un augment fortíssim del dèficit a partir d'aquest moment. Simplement recordar que l'any 2000 i els posteriors el sistema públic de pensions tenia superàvit. Aquest recordatori només és, primer, perquè no ens deixem apabullar per una llau de xifres i de fórmules, etc., i per una altra, per a demanar una miqueta de modèstia i una miqueta de respecte per a les opinions discrepants per banda d'aquestes posicions que, a banda de ser molt perilloses per a les nostres butxaques, també acostumen a ser molt prepotents. I no està malament que recordem que tots s'enganyem, però alguns ja porten una motxilla ben carregada d'enganyar-se, que per tant no anem a fer un acte de fe davant d'una nova previsió de que les coses van al fracàs directe. I no està malament recordar-ho. I també cal fer-se una pregunta, per què ara? Per què ara el 2013, el 2011, ja havíem tingut una primera intervenció important sobre el sistema de pensions. Per què ara? Està particularment ara malament el sistema de pensions? Hi ha una qüestió molt interessant que convé recordar. La reforma de les pensions del 2011 establia que caldria introduir, però sense donar-li contingut, un element corrector, el que volen anomenar el factor d'estabilitat, l'any 2027. L'any 2027. I sorpresivament, 2 anys després, l'any 2013, tot són urgències i sembla que cal avançar-se 14 anys perquè ha passat alguna cosa terrible, no? I realment no ha passat res de terrible, no? És a dir, no hi ha un problema actual de finançament de les pensions. És cert que n'hi ha un desequilibri actual, però és lògic, com n'hi ha moltes coses, no? Descomptes públics i descomptes privats. Faltaria, no?, que en una situació de crisi el sistema de pensions no tinguera problemes conjunturals, però no perquè paguem massa pensions, després en tornarem, sinó perquè n'hi ha poca gent treballant, que és una qüestió diferent. I després tornarem sobre això. Per tant, la raó fonamental no és una raó financera per la que venen ara aquestes urgències. La raó fonamental, i també es deia en la introducció, cal emmarcar-la com en altres moments de la història recent ha passat, en l'intent d'aprofitar un moment de crisi, un moment d'un desequilibri important en la correlació de forces entre capital i treball, favorable, evidentment, a les forces del capital, no únicament per a retallar el sistema de pensions, per a fer volar pels aires el sistema de relacions laborals, per a començar a continuar dinamitant l'educació, la sanitat públiques, etc. No ens trobem davant d'ajustos conjunturals.
I aquesta és una qüestió molt important. El mateix que passa en sanitat o en educació, no es trobem davant d'ajustos conjunturals o en el sistema de relacions laborals. Es trobem davant de l'intent de capgirar el model en el que, en diferències, en retocs, en retrocessos a vegades, etc., però venien funcionant durant tot el període democràtic i de capgirar aquest model unilateralment. Una de les qüestions que reiteradament se li ha insistit a l'actual govern en molts temes, com sabem per descomptat, però en el tema de les pensions, és que aquesta serà la primera reforma del sistema de pensions que es fa sense diàleg i sense consens. Hi ha un informe del Consell Econòmic i Social, format fonamentalment per representació sindical i empresarial, però també per representants nomenats pel govern i per acadèmics, etc., que un dels aspectes que, després si voleu podem llegir literalment, que ha destacat és que com es pot plantejar una reforma d'un element fonamental, del pilar bàsic de l'estat del benestar, com és el sistema de pensions, que és l'instrument més important del sistema de protecció social, sense diàleg i sense acord. Resulta sorprenent que s'apel·li contínuament al Pacte de Toledo, i el Pacte de Toledo, que era un acord amb tots els problemes que després podem discutir, però era no únicament un contingut, era una forma de treballar. I, evidentment, com ha passat en tants moments, en aquests moments la llei educativa serà aprovada també unilateralment en el Parlament i moltes més coses, Radio Televisió Valenciana i tots els exemples que vulguem ficar. Per tant, per què ara? Perquè, evidentment, com en altres aspectes, es vol aprofitar la crisi. I, per tant, com vos comentava, crec que el que toca fonamentalment és anar desmuntant el que són les línies argumentals bàsiques per les quals es vol justificar la reforma, la retallada, no l'anomenem reforma, clarament la retallada del sistema de pensions. En primer lloc, l'argument habitual i fonamental. Les pensions són inviables per raons demogràfiques. No és un problema demogràfic. El problema de les pensions no és un problema demogràfic. I això cal subratllar-ho. Primer, perquè el problema demogràfic s'està exagerant brutalment. S'està exagerant brutalment. Simplement per donar-vos una dada. Amb informació de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, l'esperança de vida dels majors de 77 anys, de 67, que serà la variable rellevant per a marcar el llindar de qui serà pensionista, haurà augmentat d'ací a 2060, és a dir, en 47 anys, 2 anys i mig. 2 anys i mig. Per tant, aquest increment de l'esperança de vida tan demoledor i que justifica que això seria absolutament inviable, primer de tot, s'està exagerant, s'està fonamentant en raons que en primer lloc són falses, però que en segon lloc, i per a mi el més important, no poden ser la justificació fonamental per a intervindre sobre el sistema de pensions. O per cert recordar que en l'any 2012 l'esperança de vida dels majors de 65 anys s'ha reduït. S'ha reduït. Molt poc, en 0,2 anys, molt poquet, però s'ha reduït. Aquesta idea que va créixer linealment i indefinidament, la pròpia realitat l'està refutant. No vull canviar un catastrofisme per un altre, però no va mal encaminat pensar que aquesta esperança de vida de la gent major, i ho sent molt dir-ho en un auditori en el que tots anem ja per aquest camí, previsiblement pot continuar reduint-se si les retallades sanitàries, en polítiques socials, etc., continuen intensificant-se. Per tant, crec que no és la discussió, però en tot cas, si es fa la discussió en termes demogràfics, ha d'acotar-se bé. Perquè si parlem de qüestions demogràfiques, la qüestió més rellevant no és quanta població tenim, que és important. La qüestió més important és quanta població, en primer lloc, quanta població activa tenim, quanta població tenim incorporada al mercat laboral.
I aquesta és la raó fonamental per la qual el senyor Erce i altres senyors se van enganyar quan digueren que l'any 2000 el sistema de pensions seria inviable, i no va ser inviable. No es van enganyar perquè siguin uns inútils o perquè no sàpiguen fer bé els números. El que passa és que, torno a insistir, si no fem les preguntes correctes, les respostes seran incorrectes. Perquè, clar, sorpresa, aquesta idea que anava a anar augmentant progressivament la quantitat de pensionistes, que efectivament ha passat, i simultàniament anava a anar reduint-se la quantitat de gent que estava treballant, se va trobar amb dues sorpreses, amb tres, una sorpresa final. Primer, l'augment de la incorporació de la dona al mercat laboral i, sobretot, des de la segona meitat dels 90 i els 2000, els fluxos d'immigració importants. I, per tant, la població activa, sorprenentment per alguns, va augmentar. I la sorpresa, diguem-ne, final és que, simultàniament també, en un cicle econòmic molt expansiu, l'ocupació va augmentar. I aquesta és una qüestió que cal tindre en compte, perquè estem encara en taxes d'incorporació de les dones al mercat laboral molt baixes. La taxa de participació laboral en l'ocupació, estar ocupades de l'estat espanyol l'any... Vaig a parlar abans de la crisi, per a no fer trampes també en els números, perquè evidentment ara les coses conjunturalment han empitjorat. Era del 43%. La mitjana de la Unió Europea total del 46%, la de la Unió Europea de 15% del 47%, però la d'alguns països de la Unió Europea entre el 55 i el 60%. Per tant, en això l'únic que vull dir és que, com tots sabem, recorregut per a l'increment de la població activa femenina n'hi ha i molt. I, evidentment, la qüestió dels fluxos migratoris ja veurem com evoluciona de nou en un context de recuperació econòmica. Per tant, n'hi ha recorregut important per augmentar la població activa, evidentment per augmentar la població ocupada, perquè, clar, quan se parla d'estos números, què se'ns vol dir? Que anem a conviure amb una taxa de desocupació del 25% de forma permanent? Això és el que s'està dient? Doncs que es diga clarament. I, per tant, discutirem quin model de societat, no discutirem únicament de pensions, sinó discutirem de model de societat. Tots sabem, no podem fer números per a l'any 2060 o 2050 amb una situació de crisi agudíssima de l'any 2010, 2011, 2012 o 2013. Per tant, la resposta és que per raons demogràfiques i per raons d'ocupació no cal reduir les pensions, sinó que cal és augmentar l'ocupació, que n'hi hagi més gent treballant i, evidentment, augmentant també els salaris. Tot el contrari del projecte, d'aquest invent de la devaluació interna, que consisteix en tindre encara pitjors salaris dels que teníem. Quan llavors parlava del conflicte capital-treball, no és un estereotip, no és una etiqueta, no és un concepte purament teòric. És un concepte que s'evidencia ben a les clares estadísticament. Després probablement tornarem a aquesta anàlisi, però les rendes del treball han perdut participació en la renda nacional en tota l'etapa de creixement abans de la crisi. En tota l'etapa de creixement abans de la crisi. En contra de lo que diria qualsevol llibre d'economia. És lògic que les rendes del treball perden participació en la renda en un moment de crisi, però no en un moment d'expansió. Per tant, aquesta qüestió de la devaluació salarial ara s'està aplicant amb tota duresa, però no ve d'ara. Tot el cicle previ ja venia fonamentat sobre ocupació de mala qualitat i mal retribuïda. Per tant, crec que posar en primer lloc l'ocupació i els nivells salarials és una qüestió molt important per abordar el tema de les pensions. I lligat a la qüestió demogràfica, subratllar també que no és una qüestió de dependència. Aquest és l'altre gran argument que s'acostuma a utilitzar. Quantes persones hi hauran treballant i hauran de mantindre a quantes persones que han de cobrar pensions, no? La primera reflexió que hauríem de fer és que si ho limitem a una relació entre afiliats a la Seguretat Social, entre cotitzants i pensionistes,
En realitat, estem calculant com si fórem un pla de pensions privat. Estem calculant com si fórem una companyia asseguradora. És a dir, ho estem convertint en un problema absolutament actuarial, en un problema absolutament de companyia asseguradora. Per tant, en un problema privat, la qüestió de la dependència. I la qüestió de la dependència hauríem d'abordar-la des d'una perspectiva social, i des d'una perspectiva social més àmplia, que tinga en relació no únicament els pensionistes, sinó el conjunt de persones que no són actives, que no treballen, o que estan aturades, que no treballen perquè estan aturades o perquè estan fora del mercat de treball. Perquè, a més, si anem a mirar l'evolució de la dependència en la societat espanyola, el problema de dependència, és a dir, de relació entre persones que no treballen i persones que sí treballen, no estan els majors. La relació entre majors i població ocupada ve mantenint-se pràcticament estable en els últims temps, en un temps en què ha crescut molt la població ocupada. Estic parlant d'abans de la crisi. Per tant, el problema no són els majors, el problema no són els pensionistes. Torna on està el problema. El problema està en el mercat laboral. El problema és l'atur, fonamentalment, i el problema és l'expulsió del mercat laboral de capes cada vegada creixents de població. Tradicionalment, les dones que van incorporant-se, cada vegada més segments de joves aparcats en el sistema educatiu, però cada vegada més en l'actualitat, gent major de, ja no sé on posar el límit, començarem parlant de 55, ja en parlem de 50, i no sé si ja hauríem de parlar-ne de 45, gent que ha perdut el treball i que és expulsada, que jo anomeno a vegades jubilats de facto, obligats a una jubilació entre cometes. Per tant, jo crec que també cal subratllar que no és un problema de dependència. I, per tant, caldria canviar la pregunta. La pregunta no és quanta gent treballarà, sinó quant es produirà. Vaig a fer una pregunta que probablement molta gent contestaria que no. Podrien menys treballadors sostindre a més pensionistes? Molta gent probablement en el carrer dirà que no. Aquesta idea de com va tan poca gent treballant a mantindre a tanta gent pensionista. Però la resposta hauria de ser que sí. Poder sí. Evidentment, no cal resignar-se en absolut a que n'hi hagi menys gent treballant. Torno a insistir en que necessitem més i millor ocupació i millor retribuïda. Però el problema fonamental és quan produeix una societat i si amb el que produeix una societat té suficient per a pagar les pensions, el mateix que ha de preguntar-se si té suficient per a pagar l'educació, la sanitat, les carreteres o qualsevol altre servei públic. Per tant, la qüestió fonamental, des del meu punt de vista, està en termes de la productivitat. I, efectivament, l'economia espanyola té un problema molt important de productivitat. Simplement per recordar-ho, entre l'any 85 i l'any 2010, en els últims 25 anys aproximadament, la productivitat a l'estat espanyol va créixer a un 1% anual, quan en bona part dels països europeus estava creixent a l'1,5, a l'1,4, etc. cada any. Però ho dirà, home, de l'1 a l'1,5 cada any se'n va poquet, o a l'1,3, però acumulativament en 25 anys se'n va molt. I per què es baixa la productivitat? La productivitat es baixa fonamentalment per l'escassa inversió, sobretot en innovació. Això és algo totalment conegut. I aquesta baixa inversió, fonamentalment, de què deriva? Deriva, entre altres coses, de la no reinversió dels beneficis. Simplement perquè tinguem una dada que podem tindre en el subconscient, perquè tots som conscients del que ha passat entre el 95 i el 2007 o el 2008. En l'any 95, la part de benefici que les empreses no reinvertien era, agregadament, del conjunt d'empreses, era aproximadament del 40%. Quan començà la crisi, això havia pujat al 60%. Per tant, el benefici distribuït i no reinvertit o destinat a altres usos més especulatius havia, de nou, capgirat absolutament la relació. Per tant,
és més important parlar, torno a insistir, de productivitat i distribució de la renda que no de piràmides d'edat i de problemes demogràfics. Per tant, i parlar també de renda per càpita i de distribució de la renda. Per tant, canviem la pregunta de quanta gent treballarà a quant es produirà i com es distribuirà. I en aquest sentit, una següent reflexió. Per què separem les pensions de la resta de la despesa pública? Quantes vegades hem escoltat si el sistema públic de pensions tindrà dèficit o ja el té? Quantes vegades ho hem escoltat? Alguna vegada hem escoltat que el sistema educatiu té dèficit, que la xarxa de carreteres o de ferrocarrils té dèficit, que qualsevol despesa pública, la major part de despeses públiques són deficitàries si comptem per deficitàries si estan ingressant pels usuaris d'aquest servei tant com està costant la prestació del servei. És evident que no són deficitàries perquè venen respaldades pel conjunt dels pressupostos públics. Però per què en les pensions fem compte a banda? Què es vol dir? Que la protecció social es considera una funció, no és una funció bàsica de l'Estat, que és una qüestió que hem de separar, que hem de fer-li compte independent, cosa que, per cert, no fa l'Estat espanyol, per tornar a un document que acabem de comentar, quan li envia els seus comptes a Brussel·les, o li envia el dèficit de les administracions públiques tot en pesa, tot junt. Però després, quan fem comptes, separem, per intentar evidenciar que això no es podrà pagar. I apareix un concepte, i aquest concepte pervers, que és el del dèficit de la seguretat social. I, per tant, jo crec que hi ha un altre element clau de la seguretat social, és una funció més i una funció importantíssima de l'Estat i, per tant, una cosa és que comptablement i per una qüestió de comptabilitat analítica i pel que vulguem, el mateix que podem fer comptabilitat del sistema educatiu o del sistema sanitari. Però el problema no és la comptabilitat, el problema són les conseqüències interessades que es volen traure d'aquesta comptabilitat. Perquè això du a un altre tòpic, que jo crec que és el tòpic més important de tots i el que està en el nucli fonamental de la discussió. És aquesta idea, absolutament implantada en la nostra societat, que és que les pensions, segons la qual les pensions han de finançar-se només amb les cotitzacions socials. Per tant, per què es parla de dèficit de les pensions? Perquè es diu que no s'ingressa per cotitzacions socials la quantitat suficient per a poder pagar les pensions. Bé, i això, evidentment, té una hipòtesi de partida que no és natural. Això no està escrit en cap llibre ni d'economia, ni de dret de la seguretat social, ni de política social, ni en cap lloc. És a dir, està escrit, però no està escrit com una veritat incontrovertible. Aquesta idea de que només les cotitzacions són les que han de pagar les pensions. I a partir d'ahí apareix la idea de sostenibilitat. L'informe dels experts encarregat pel govern ho diu clarament. L'objectiu és la sostenibilitat del sistema de pensions. I què s'entén per sostenibilitat? Que el sistema de pensions es puga mantindre per si mateix. Per què? Torno a insistir. Per què se fa d'un mecanisme administratiu, d'un mecanisme comptable, un objectiu polític? Evidentment, perquè es vol desqualificar el sistema de pensions, es vol presentar-lo com a inviable i a partir d'ahí, evidentment, es justifiquen les retallades que es vulguin aplicar. Si, com comentàvem fa un moment, les pensions públiques han de considerar-se una despesa pública més, una despesa com qualsevol altra, evidentment el seu finançament també hauria de ser un finançament en el que puguen participar tots els recursos de l'Estat. Dit més clarament, per què no participa el conjunt del sistema fiscal, del sistema impositiu, en el finançament del sistema de pensions? Per què no? Cosa que, per cert, ja ha passat. Abans de començar a aplicar-se les directrius de l'anomenat Pacte de Toledo, molta gent que esteu així, recordareu que hi ha moltes coses que ara no paga la Seguretat Social que fins a aquell moment pagava la Seguretat Social. Les pensions no contributives i la més clara,
per què molta gent continua dient que va al metge de la Seguretat Social? Perquè, efectivament, la sanitat la pagava la Seguretat Social. Però ja la Seguretat Social fa molt de temps que no paga la sanitat es paga via impostos. Però la gent continua dient que va al metge del segur, que va al metge de la Seguretat Social. Clar, això ha quedat en l'imaginari col·lectiu d'una determinada forma de finançar, que en aquell moment es va canviar i es va decidir que la sanitat i part del sistema de pensions es pagava via impostos. És més, crec que en aquests moments s'està produint també una discussió parlamentària al voltant de les pensions de viudetat, me va semblar escoltar ahir, també per atraure-les del sistema contributiu. Bé, evidentment, però la pregunta no és si no deuen de traure's del sistema contributiu les pensions de viudetat. La pregunta és per què les pensions de viudetat sí i no almenys una part de la resta de pensions sí. Com per cert passa en alguns països europeus. Això no és inventar res. No és inventar absolutament res. Vaig a posar un exemple que per a certes coses agrada molt en el nostre país. Així hem tingut recentment, ja portem uns quants anys, de molts debats sobre la flexibilitat, la rigidesa laboral. I a vegades es diu, és que a Dinamarca n'hi ha allò que diuen la flexiseguretat i la contractació és molt flexible i tots els contractes, hi ha contractes indefinits, etcètera. Jo ho he dit moltes vegades en públic i en privat. Jo no sé si vull ser danès o no, o finlandès o no. No m'ho he plantejat. Però sí que tinc clara una cosa, que si volem ser danesos o finlandesos, dient entre cometes, ho hem de ser per a tot. Els models socials i els models econòmics no els comprem, no és com anar a una xatarreria o així, a comprar una peça de l'automòbil. No, hem de comprar tot el motor sencer. És a dir, els models socials i econòmics funcionen de forma coherent i, evidentment, la protecció social és una part important del model danès i d'altres models nòrdics. I, entre altres coses, per exemple, a Dinamarca passen per finançar les pensions totalment via impostos. I fa 2 dies un premi Nobel molt convencional d'economia britànic, el govern britànic li havia encomanat un estudi d'aquestos molt originals de que dissenyara un sistema fiscal perfecte. Jo no sé què vol dir un sistema fiscal perfecte, però es veu que aquest senyor ho tenia molt clar. Però ho poso a la discussió perquè una de les propostes d'aquest sistema fiscal ideal era unificar l'impost sobre la renda i les cotitzacions socials en una única figura impositiva. És a dir, portar l'àmbit de la cotització social a l'àmbit impositiu. Però, clar, parlar del sistema fiscal seria parlar de quina pressió fiscal tenim i parlar de com es distribueix la pressió fiscal. I aquest és un tema del que no interessa parlar. Curiosament, l'informe dels experts que parla de moltes variables demogràfiques, econòmiques, d'esperança de vida, de sostenibilitat pressupostària, etcètera, en cap moment parla del sistema fiscal, ni del nivell de pressió fiscal que tenim, ni de la defraudació fiscal, evidentment, etcètera. Per tant, crec que hi ha una idea molt important i és la participació també del sistema fiscal en pagar les pensions. Sobretot perquè se produeix, primer, com dia, perquè és una despesa pública més i els impostos també haurien d'anar a pagar la protecció social de les persones majors. I aquest benestar de les persones majors, que comentàvem al principi que hauria de ser la pregunta bàsica. Però és que, si no, resulta que és que les pensions no tenen un efecte redistributiu en termes de classe social, perquè són únicament els treballadors i els salaris els que estan finançant el sistema de pensions. I les rendes del capital no financen el sistema de pensions, no aporten res al sistema de pensions, i els beneficis empresarials no aporten res al sistema de pensions. Per tant, i fins i tot, és que diria més encara, és que fins i tot és discriminatori entre empreses. Perquè empreses que tenen més beneficis i més productivitat i menys plantilla estan aportant més a la seguretat social en termes relatius que empreses que són més intensives en mà d'obra. Per tant, aquestes són qüestions que cal posar en un primer terme de la discussió. I un altre, jo crec, dels temes que... Perdó, i aquesta qüestió es porta també a un altre dilema, no?
que ja venim patint des de l'inici de la crisi i des d'abans de la crisi amb l'obsessió pel dèficit públic. Es diu que el dèficit públic no es pot mantindre, no pot continuar, etc. Per tant, cal retallar. El dèficit públic és un resultat d'un balanç, un balanç entre ingressos i despeses. Per què l'única forma de reduir el dèficit públic és reduir les despeses? Que no es poden augmentar els ingressos? Ja sé que parlar d'augmentar els impostos no és molt popular, però a mi m'agrada dir les coses com són i algunes ja sé que no són molt populars, però no estaria malament que des d'àmbits d'esquerres començarem a acceptar i a propagar coses que encara que no mengen l'orella a les persones siguin necessàries, perquè com a societat hem de pagar més impostos i hem de pagar-los millor, les dues coses juntes. Però tenim la pressió fiscal de 27 països de la Unió Europea, 27, és a dir, Romania, Bulgària, etc., inclosos tots els 27, estem en el lloc número 21 de pressió fiscal, en el número 21 de pressió fiscal, per ordre relatiu, i en el número 12 en pes de les cotitzacions socials. Per tant, a més de tot el que estava dient, aquesta qüestió de mala distribució de la càrrega fiscal, perquè tenim en termes comparatius més pes de cotitzacions socials que no són progressives des d'un punt de vista fiscal que del conjunt dels impostos. I després, evidentment, els impostos mal pagats. Massa pes dels impostos indirectes, que paguem tots sense discriminar la nostra capacitat de renda, mala pressió fiscal sobre les rendes del capital, poca progressivitat del sistema fiscal i, sobretot, poca progressivitat si comparem els que no paguen impostos. Perquè en el conjunt, si ja és escassa la progressivitat entre els que paguem, si contem el conjunt de la societat, la progressivitat se desploma, perquè evidentment no hi ha tractat sobre el sistema fiscal espanyol que no dediqui un capítol a la defraudació. Però, per tant, hem de parlar també via ingressos, i via ingressos del propi sistema de la seguretat social. És a dir, cal parlar de destopar més encara els màxims, perquè les cotitzacions socials tampoc són progressives. Nivells molt elevats de rendes aparentment salarials o que tenen la cobertura salarial estan pagant menys proporcionalment que rendes més baixes. I sobretot no caure en el parany de la reducció de cotitzacions i punt. Podem parlar de reducció de cotitzacions socials? Podríem parlar. A vegades es parla, reduïm les cotitzacions socials i això ajudarà a que es contracte més. Però jo crec que hi ha dues condicions que són absolutament necessàries. La primera, que la reducció sigui significativa. Aquestes bromes que es fan últimament de reduir un punt i mig, ningú va a contractar més perquè la cotització social d'una futura treballadora li costi un punt menys de seguretat social. Això l'únic que fa és mermar els ingressos de la seguretat social i no té el menor efecte d'augmentar l'ocupació. Però ara, si entrem en reduccions sensibles, evidentment haurem de parlar d'augmentar, de compensar aquestes reduccions per cotitzacions per augment d'ingressos fiscals i d'ingressos fiscals progressius, perquè un dels arguments també molt convencionals és baixem les cotitzacions socials i pugem l'IVA, no? Acabem pagant els mateixos les cotitzacions socials. Bé, seguia pensant en acabar un altre dels tòpics, no? És que gastem massa en pensions. Gastem massa en pensions. Bé, ara estem gastant en pensions al voltant aproximadament del 10% del PIB. Algo menys que Alemanya i, des de nou, per baix del que està gastant els països de l'euro o la Unió Europea de 15. Faig més referències a la Unió Europea de 15 perquè podem estar parlant de països amb uns nivells de vida, diguem-ne, amb menys diferències extremes que si comptàrem l'Europa dels 27. I quines són les previsions per a anys en el futur? Vaig a fer una referència a una font clarament interessada, però clarament interessada a pintar les coses molt complicades. UNESPA, que és la patronal de companyies d'assegurances, de companyies asseguradores, va publicar l'any 2011 un informe en previsions per a l'any 2035.
quina part del PIB dedicaríem a pensions. Segons aquest estudi, l'estat espanyol dedicaria un 12%, Alemanya un 12%, Itàlia un 15%, França un 14%, Bèlgica un 14%, Àustria també un 14%. Bueno, on està el drama, no? Estem gastant massa en pensions? Ara, evidentment, no. Les previsions per a anys veniders, tampoc. Previsions de si en l'any 2050 podem estar al voltant, parla del 2035, anem a tirar una miqueta més avant, del 2050 podem estar al voltant del 14%, són nivells en els que ara mateixa ja estan alguns d'aquests països que acabo d'anomenar, França, Itàlia, etc., i no passa res, no? És a dir, quant estem destinant al PIB per a pensions? És que aquesta és la pregunta fonamental. Si una societat es pot permetre destinar a pagar pensions un percentatge del seu producte interior brut, no si ho obté via cotitzacions, via quantes persones estan treballant, etc., no? Clar que podem pagar les pensions, i podrem pagar l'educació, i podrem pagar la sanitat. La pregunta és com obtenim els ingressos per a pagar-los. La pregunta no és si podrem pagar-ho, sinó com obtenim els ingressos per a pagar-ho, perquè no és creïble. No se li pot dir a una societat que té una renda per càpita 6 vegades major que la que tenia l'any 60, que ara no es pot permetre una sanitat, una educació o unes pensions quan és 6 vegades més rica, i que ha de tornar a tindre unes pensions, una sanitat o una educació com la dels anys 60. Això no és creïble, no és creïble. Tenim una renda per càpita 6 vegades més que la que teníem en 1960, però tenim una renda per càpita que s'ha duplicat en els últims 30 anys. Tenint el doble de renda per càpita, ara no es poden mantindre, no es poden permetre la sanitat o l'educació? De què estem parlant? Evidentment, al final, intentaré suggerir de què estem parlant. Per tant, com ja suggeria abans, estem fonamentalment davant d'un problema redistributiu. Un problema redistributiu on les preguntes rellevants són a què destinem els recursos, com es financen i qui els paga. I, per tant, ahir és on cal situar en el nucli de la discussió la baixa pressió fiscal que tenim. Quan jo deia que ocupem el lloc 21, per a que es fem una idea, tenim un 31,4% de pressió fiscal, és a dir, què suposa sobre el PIB el total d'impostos que paguem. Això és molt o és poc? Socialment la percepció és que paguem moltíssims impostos. El CIS, l'últim baròmetre que ha publicat, la part específica, temàtica que fa en tots els baròmetres era sobre pressió fiscal i serveis públics. I una de les preguntes és, considera vostè que paguem més impostos que els països europeus, etc.? La resposta no recordarà la xifra, però era majoritàriament, molt majoritàriament que sí. Però quan ho va mirar les estadístiques, la resposta és clarament que no. Estem uns 8 punts per baix de la mitjana dels països de l'àrea euro i, com deia abans, també en cotitzacions socials per baix, encara que no tant per baix. Per tant, cal posar la pressió fiscal i la distribució de la pressió fiscal en primer terme. Per tant, hem de preguntar-se quines pensions volem pagar. Quines pensions volem pagar. En aquest sentit, permeteu-me una xicoteta excursió pel document que ha donat peu a molts d'estos debats, que ha sigut el famós informe dels experts, que diu literalment: la sociedad debe honrar su compromiso moral con sus mayores y darles el horizonte sostenido en el tiempo de unas pensiones públicas adecuadas. Crec que convé recordar-ho perquè això crec que també és un dels nuclis del debat. Quan ho va al diari de sessions del Congrés i consulta la comissió del Pacte de Toledo, que el passat mes de juny van anar cadascú d'aquests experts a ser interpel·lats pels diputats, el president de la comissió d'experts en el Congrés dels Diputats, llista actualment del diari de sessions, declara que no tiene respuesta a la pregunta de qué es una pensión suficiente.
Per tant, clar, és difícil fer un informe abundant dient que l'objectiu és garantir pensions adequades quan no n'hi ha un diagnòstic de què es considera que és una pensió suficient o adequada. Quan un va llegint l'informe, comença a pensar que la idea és que la pensió adequada se l'ha de buscar cadascú. Se l'ha de buscar cadascú, perquè l'horitzó que n'hi ha, com acaba de dir, és que les dues propostes bàsiques que fa l'informe són, canviar el sistema d'actualització per a tots els pensionistes. Per tant, crec que en la sala probablement hi ha persones que ja són pensionistes i això és una afectació que ja, com sabeu, la proposta és que des de l'any que ve, això del 0,25, que va enganyat, a mi me fa una miqueta de vergonya professional, jo no soc gens corporativista, però més que vergonya professional, vergonya intel·lectual, seria la paraula més adequada, llegir en aquest informe que amb la proposta de criteri d'actualització es garantissa que la pensió nominal no baixarà. Qualsevol economista i molta gent en un mínim de capacitat de raciocini sap que el concepte de pensió nominal significa poc, perquè si la pensió puja al 0,25 però els preus pugen l'1, el 2 o el 3%, evidentment estem perdent capacitat adquisitiva de les pensions, del salari o del que siga, o de les beques. Per tant, això de dir que garantim una pensió adequada perquè no perdran el seu valor nominal, no perdre el valor nominal no significa no perdre capacitat adquisitiva, i més encara si en altres aspectes de l'estat del benestar augmenta el repagament. Per tant, la renda disponible comença a caure perillosament. I per tant, aquesta és la pregunta fonamental. Quines pensions volem pagar? Introduint també algunes qüestions que no apareixen en el debat. Les diferències de gènere en el cobrament de les pensions. Perquè si el panorama que alguns volen dibuixar per a les pensions ja és molt preocupant, per a les dones és particularment preocupant. Perquè menor inserció en el mercat laboral, més treball a temps parcial i menors salaris, 1 més 2, 1 més 2 més 1, 4, no? Claríssimament. És a dir, menors pensions, no cal més que fer el compte molt elemental. I per tant, cal partir de quines pensions volem pagar i quines són les que estem pagant. El 72% dels actuals jubilats, a aquests als que se'ls va a devaluar les pensions, estan cobrant menys de 1.100 euros. Però és que el 50% de les pensions estan per baix de 650 euros. I quasi un 30% de les pensions necessiten complements de mínims perquè no arriben a la pensió mínima. Per tant, aquest és el sistema de pensions que tenim. Aquest és el sistema de pensions que tenim i sobre el qual es vol intervindre perquè resulta que és insostenible, però al mateix temps es diu que es vol mantenir una pensió adequada. Jo crec que una qüestió important també és que això no és un conflicte entre generacions. No és un conflicte entre generacions. Aquesta és una de les parts perilloses en el pla ideològic i en el pla cultural que la dreta econòmica, política, mediàtica, acadèmica ha explotat fins a la sacietat i fins a absolutament, jo diria, una situació, perdoneu-me l'expressió, però intel·lectualment vomitiva durant l'actual crisi. I és l'enfrontament d'uns treballadors amb uns altres, no? Els empleats públics contra la resta de treballadors. Els que tenen un contracte fixe són els que estan complicant-los la vida als treballadors precaris. Els que tenen un lloc de treball són uns egoistes front als que no el tenen. I com acabem de veure en Radio Televisió Valenciana, la culpa de tancar Radio Televisió Valenciana la tenen els propis treballadors i els sindicats que no han acceptat un expedient de regulació d'ocupació que, curiosament, un tribunal també ha considerat contrari als drets fonamentals, però ahí està la culpa. I en el tema de les pensions es vol fer, i en el tema de l'ocupació ja ho sabeu, els pares s'aferren al lloc de treball per a que no puguen i estan dificultant que treballen els fills. I els veritables responsables es traguem de l'escenari. Jo ve al cas, encara que sigui col·lateralment, però moltes vegades recorde com va reaccionar la pròpia dreta, fins i tot política, als inicis de la crisi, i va ser aquest primer impacte o aquesta primera commoció i que podíem resumir en aquella frase de Sarkozy de hem de refundar el capitalisme i en altres més coses. Evidentment, molts no aspiràvem a refundar el capitalisme, però alguns senyors molt conservadors sí. Hem de refundar el capitalisme, en poc de temps van passar
la culpa de la crisi la tenim tots que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. I els responsables de la crisi ja havien canviat de cantó. Bé, doncs en el tema de les pensions el problema és una cosa semblant. Se vol convertir en un conflicte entre generacions. I no ho és, com no ho és l'endeutament públic. No ho és tota aquesta història de traslladem el deute als nostres fills i als nostres nets. I traslladem el deute i traslladem moltes coses, no? I traslladem el sistema educatiu, i traslladem infraestructures, i traslladem... Sí, també traslladem aeroports buits i tal, i moltes coses que no hauríem de traslladar, efectivament. Però això és una qüestió de la gestió política concreta que es fa, no de l'essència del pressupost públic, no? I, per tant, no és un conflicte entre generacions, és un conflicte distributiu. És un conflicte distributiu. I com dia abans, en l'estat espanyol, aquest conflicte distributiu és particularment rellevant. Les desigualtats estan augmentant en la crisi, la pobresa està augmentant en la crisi, però el que és més preocupant és que abans de la crisi, en tota l'etapa de creixement entre el 95 i el 2007, aquestes desigualtats havien augmentat i la pobresa no havia augmentat però no s'havia reduït. No s'havia reduït significativament, alguna dècima del percentatge de població per baix del nivell de pobresa. La participació de salaris en la renda nacional, l'estat espanyol en l'any 2012 ha caigut per baix del 50% del PIB. Tenint en compte que en aquesta participació de salaris van incloses les cotitzacions socials també de les empreses, que són salari diferit. Estem sumant també les cotitzacions socials. Això significa que estem entre 7 i 10 punts per baix de la participació de salaris en la renda, no la de Cuba o la de Corea del Nord o la de Venezuela, no. Estem parlant de la de França, de la d'Alemanya, estem parlant de la mitjana de la Unió Europea, de 7 a 10 punts per baix de participació de salaris en la renda nacional. Estem, per tant, davant d'un problema distributiu. I, per tant, i per acabar, jo crec que la gran pregunta que s'ha de fer és per què una societat que, com deia abans, ha tingut, malgrat la crisi, un avanç molt important en renda per càpita, no podrà pagar les pensions públiques. Per què no podrem pagar les pensions públiques? I les privades sí? I les privades sí que se podran pagar? Les públiques no? I les privades sí? De pas, caldria recordar la volatilitat dels fons de pensions. L'altre dia, en un debat semblant al que tenim ara, que vaig tindre la setmana passada, una persona del públic va dir: això que vaig a dir, molt poca gent ho diu en públic perquè fa vergonya el reconèixer-ho. Jo he perdut el 27% del capital que havia invertit en un fons de pensions. Fons de pensions que, a més, no puc rescatar. Per tant, i n'hi ha moltes experiències. A Xile i Argentina són conegudes, però també a Suècia. Per tant, què és el que es pretén? Clarament es pretén potenciar, com comentàvem al principi, els sistemes de pensions privades. La filosofia de l'informe dels experts és la següent. A les persones que ja estan cobrant pensió no els podem tocar molt perquè no han tingut temps per a preparar-se. No els podem tocar molt, però els anem a tocar la pensió que ja estan cobrant en valor real, en capacitat adquisitiva. Però, clar, les generacions futures ja poden preparar-se. I què significa ja poden preparar-se? Poden preparar-se és que comencen a fer-se el seu pla de pensions privats. Uns plans de pensions privats que, per cert, se mantenen amb beneficis fiscals que són clarament discriminatoris. És que els plans de pensions també estan rebent aportacions públiques, perquè quan fem una desgravació fiscal a una aportació a un pla de pensions, tots estem posant diners també per a finançar aquestes pensions. I per què es diu que no es poden pagar les cotitzacions de les pensions públiques, però sí les de les privades, i a més podem subvencionar-les? Però és que a més la pròpia OCDE, un organisme de lo més convencional, ha constatat que dels plans de pensions privats i, per tant, dels beneficis fiscals, es beneficien menys els treballadors de salaris més baixos. No cal ser un economista molt sabut per arribar a aquesta conclusió. Evidentment, qui menys capacitat té d'estalvi, menys capacitat té de poder-se pagar la pensió privada. I, per tant, en aquests recursos públics estem fent una redistribució però negativa.
Quina és l'evidència a l'estat espanyol? Que el 20% dels declarants de major nivell de renda que es beneficien de desgravacions per fons de pensions privats obtenen el 70% de les desgravacions. Magnífic, no? És a dir, es costen recursos públics que a més fan redistribució a la inversa. Per tant, la pregunta final hauria de ser, què han de fer els majors, no? Què han de fer els majors? Han de pagar-se una pensió privada? I si es poden pagar una pensió privada, per què no es poden pagar una pensió pública? Jo l'he explicat moltes vegades a alguna gent. Quina diferència n'hi ha en què tu, quan cobres la nòmina, ja t'hagin descomptat la cotització de la pensió o la retenció fiscal o que te la descompten un segon després en el càrrec que t'arriba al compte del banc? Perquè al final, tu, un minut després, quan vagis a comprovar la pensió, estarà igual de reduïda o més. El que passa és que li ho estem pagant, evidentment, a un destinatari diferent i amb uns criteris diferents. Perquè, evidentment, els sistemes de repartiment com el que tenim són sistemes solidaris. Els sistemes de capitalització són sistemes insolidaris i individualistes. I, per tant, la pregunta és, què han de fer? Pagar-se una pensió privada o han de ser condenats a la pobresa? Cal recordar que el dret a una pensió suficient i una pensió actualitzable està en l'article 50 i en l'article també indirectament en l'article 41 de la Constitució. Però sorprenentment, aquest informe dels experts recorda també la importància de posar en l'escenari a l'hora de decidir sobre les pensions l'article 135, és a dir, el que es va reformar fa 2 estius, que diu allò de, primer, que consagra l'estabilitat pressupostària i, en segon lloc, que prioritza el pagament del deute. Evidentment, si l'article 135 va pesar més que l'article 50, la part social de la Constitució queda clarament arraconada. Per tant, l'escenari no pot ser de condenar a la pobresa a la gent, quan arriba al final de la seva vida laboral, només davant de 2 alternatives, o augmentar el seu temps d'estar treballant o davant de l'augment de l'esperança de vida tindre que sobreviure amb una pensió menor, perquè pitjor qualitat de vida no és dret a tindre una vida digna. Gràcies i perdoneu-me l'allargària.